Hola, què tal? Molt bona nit. Els pressupostos generals de l'Estat per l'any que ve destinen 12 milions d'euros per a la represa de les obres de la B40 al tram Olesa de Montserrat-Viladecavalls i 100.000 euros més per començar a treballar en la tramitació del tram Terrassa-Granollers de la mateixa ronda, coneguda també com a Quart Cinturó. Detallem de seguida aquestes dades, però també us parlarem de més temes, que avancem al sumari. Aquest estiu hi ha hagut 24 incendis a Terrassa, tots de poca importància, i s'han cremat un total de 0,45 hectàrees. Es tracta dels valors més baixos dels darrers 6 anys. Més del 70% dels catalans pateix la síndrome visual informàtica. Per conscienciar dels perills de l'ús excessiu de les pantalles, s'ha engegat una campanya amb la col·laboració de la Facultat d'Òptica i Optometria. Diversos estils musicals omplen el programa de la temporada de música municipal d'octubre-desembre. Tots aquests concerts es podran veure a l'Auditori i també altres espais com la Nova Jazzcava. La ciutat portuguesa de Malla acull a finals d'octubre el Campionat d'Europa Absolut de Corfbol. La selecció catalana, amb una àmplia representació garenca, s'ha marcat com a objectiu igualar o fins i tot millorar la cinquena posició de fa ara 4 anys. També parlarem en aquest dimarts de bàsquet i sobretot del bàsquet terrassenc, que continua sense rotllar. Sant Pere i Club Natació Terrassa perden a la segona jornada, mentre que Natació és l'únic equip que guanya en categoria femenina. El Ministeri de Foment recull 12 milions d'euros per al tram Olesa de Montserrat-Viladecavalls i 100.000 euros més per començar el tram entre Terrassa i Granollers. Les obres del conegut com a Quart Cinturó es van aturar a principis de 2013 i es tornarà a reprendre el 2015. Els pressupostos generals de l'Estat destinaran el 2015 una partida de 12 milions d'euros per avançar les obres del tram Olesa de Montserrat-Viladecavalls de la B40. Això ha de permetre l'enllaç entre els dos trams ja operatius inaugurats el juny del 2010. D'una banda, el que connecta Abrera i Olesa, de l'altra, el que va de Viladecavalls a Terrassa, en total 10 quilòmetres. D'aquesta manera, Madrid atorga ara 12 milions d'euros per als treballs del tram central d'aquesta ronda, de poc més de 6 quilòmetres. El Ministeri quantifica el cost total del projecte d'aquest tram central en 219,5 milions d'euros a executar fins al 2019. De moment, el document detalla que el 2016 s'hi destinaran 25,5 milions, el 2017 la partida serà de 21,5 i la darrera de 30,6. D'altra banda, el pressupost de l'Estat també contempla destinar l'any que ve un simbòlic 100.000 euros més per començar a treballar en la tramitació del tram Terrassa-Granollers de la B40, que s'iniciaria amb la redacció de l'estudi informatiu del tram Terrassa-Sabadell. En aquest cas, el govern contempla només 1 milió d'euros fins al 2017 per a un tram que encara s'ha de consensuar la seva totalitat, 32 quilòmetres. Així, les obres del conegut com a Quart Cinturó, aturades des de principis de 2013, es reprendran el 2015 amb una partida total de 12.100.000 euros per a dos trams projectats, però encara pendents. Amb les noves partides, el Ministeri torna a endarrerir la data de finalització del projecte del Quart Cinturó. Ara per ara queda fixada el 2019, almenys pel que fa al tram d'Olesa-Viladecavalls. Centenars de terrassencs s'han reunit aquesta tarda a les 7 davant l'Ajuntament, convocats per l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural, per protestar contra la suspensió de la consulta sobiranista del 9 de novembre, acordada pel Tribunal Constitucional. Tot i la forta pluja que queia a les 7 de la tarda, el Raval de Montserrat s'ha omplert de ciutadans i ciutadanes. Durant la concentració s'ha llegit un manifest de l'ANC anunciant que avui comença la campanya Ara és hora i que s'emprendran diferents mesures per conscienciar a la gent de la importància de fer la consulta i anar a votar. Posteriorment, els manifestants han cantat els segadors, l'estaca, i s'han sentit crits demanant la independència. La crida s'ha fet a nivell nacional i davant de tots els ajuntaments de Catalunya. Tots els partits que recolzen la consulta, Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Iniciativa Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa i la CUP, també s'han sumat a les concentracions.
Divendres ho avançàvem en aquest informatiu i avui s'ha acabat confirmant. Ficosa farà una aliança de capital i negoci amb la multinacional japonesa Panasonic, tot i que continuarà amb la majoria de capital. Panasonic comprarà el 49% de les accions de l'empresa amb seu a Viladecavalls, l'antiga Sony. Ficosa i Panasonic han anunciat aquest dimarts la seva aliança de capital i negoci, que es farà efectiva el març de l'any que ve. La multinacional japonesa comprarà el 49% de les accions de Ficosa. Segons informacions aparegudes a la premsa nipona, Panasonic pagaria entre 143 i 216 milions d'euros per aquesta operació. En concret, combinarà una subscripció de noves accions emeses, l'adquisició d'accions pròpies i la compra d'accions de Ficosa Inversió SL, el principal accionista de la multinacional espanyola amb seu a Viladecavalls, dedicada a la producció de sistemes i components per a cotxes. L'acord arrencarà amb una col·laboració efectiva en la promoció del sistema de mirall electrònic. Això serà possible gràcies a la integració del saber fer en tecnologia de la imatge de Panasonic, combinada amb l'experiència i tecnologia de miralls per a l'automoció de Ficosa. Totes dues empreses han acordat continuar les negociacions per enfortir el seu capital, el negoci i la col·laboració tecnològica en el futur. Aquesta aliança com a socis industrials i tecnològics en el sector de l'automòbil ha de permetre alleugerir la situació de Ficosa, que ha estat castigada pels problemes de finances derivats de la crisi. Balanç positiu de les campanyes de prevenció d'incendis forestals d'aquest passat estiu. L'àrea cremada i el nombre de focs declarats és la més baixa dels últims 6 anys, i és que la climatologia ha ajudat gràcies a les precipitacions del mes de juliol. Aquest estiu hi ha hagut 24 incendis a Terrassa, tots de poca importància, i s'han cremat un total de 0,45 hectàrees. L'Ajuntament fa un balanç molt positiu de les campanyes de prevenció d'incendis que han acabat aquest mes de setembre. Es tracta dels valors més baixos dels darrers 6 anys. A més, menys de la meitat dels incendis han estat forestals, una xifra inferior a la de l'any passat. El consistori destaca que la climatologia, amb més pluges de l'habitual al juliol i temperatures mitjanes inferiors a altres estius, ha ajudat als bons resultats de la campanya, juntament amb el bon funcionament dels dispositius de prevenció, vigilància i extinció formats pels bombers, el Servei Municipal de Via Pública i Protecció Civil, la Diputació de Barcelona i l'Agrupació de Defensa Forestal. Els 24 focs produïts durant l'estiu han estat tots de poca importància, però en moltes ocasions han estat relacionats amb conductes negligents, sobretot en casos de crema de restes de poda i altres residus vegetals en horts. El mes amb més focs va ser el juny, amb 8 incendis. Un grup de científics de la Universitat Politècnica de Catalunya de Terrassa ha trobat certs paral·lelismes en el comportament de les neurones i de la llum làser. Segons els investigadors de la UPC, aquesta similitud permetrà estudiar millor com respon el sistema neuronal humà a estímuls externs. Els de la UPC han demostrat semblances entre el comportament de les neurones i de la llum làser. Hi han treballat 5 científics del Departament de Física i Enginyeria Nuclear del campus de Terrassa. L'equip ha comprovat com la llum làser té menys intensitat quan se la sotmet a pertorbacions com ara enviar-la a un mirall. Aquest comportament podria tenir certs paral·lelismes amb descàrregues elèctriques a les neurones, la base de la comunicació neuronal. El láser está alimentado con una corriente constante, pero si en vez de ser constante es ondulatoria, el comportamiento es un poco diferente. Y este comportamiento ondulatorio es muy interesante porque en el cerebro hay muchas señales periódicas en diferentes zonas del cerebro que afectan al comportamiento de las neuronas de una manera u otra. Por lo tanto, de ese comportamiento perturbado con una señal periódica podemos también ver pues, cómo hay ciertos comportamientos, ciertas ondas que hay en el cerebro, cómo afectan a las neuronas. Gràcies a aquest paral·lelisme, la investigació amb làser, assumible en un laboratori, ens pot servir per finalitats biològiques, ja que l'anàlisi de les neurones és menys accessible. El objetivo es ver si hay un paralelismo, porque si lo hay, podemos hacer experimentos muy sencillos y controlables, sobre todo con láseres, que son relativamente baratos, y de ahí intentar extrapolar ese resultado al comportamiento de neuronas, que es muy difícil hacer experimentos y que no se pueden tener tantos datos, y controlando los parámetros del láser podemos intuir o ver por dónde va el comportamiento de las neuronas. Es, digamos, como un juguete para hacer experimentos y sacar información de un sistema diferente como son las neuronas. Aquesta recerca s'ha publicat recentment a la revista Scientific Reports. Ara l'equip d'investigadors ampliarà la recerca afegint un segon làser i altres tipus de pertorbacions. Un cop construïts els aparells, d'aquí a unes setmanes iniciaran la fase d'experimentació.
Més del 70% dels catalans pateix l'anomenada síndrome visual informàtica per un ús excessiu de les pantalles. Els símptomes més freqüents són la fatiga ocular, els ulls secs, la picor i la visió borrosa. Per conscienciar la població d'aquesta problemàtica, el Col·legi Oficial d'Òptics i Optometristes de Catalunya posa en marxa la campanya Visió i Pantalles, amb la col·laboració de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa de la Universitat Politècnica de Catalunya. Segons una enquesta feta pel Col·legi entre la població en general, els menors de 30 anys passen més de 10 hores diàries davant d'una pantalla, ja sigui un ordinador, una tablet o un mòbil. La xifra és de 9 hores entre els 31 i 60 anys i de 3 en els més grans de 60 anys. Uns hàbits que cada cop més comencen a provocar problemes de visió, sobretot entre els nens i nenes, i que afecten la seva vista de prop. Per aquest motiu, des del col·legi reclamen als metges que tinguin en compte aquest fet a l'hora de fer les corresponents revisions mèdiques. A més, llancen una sèrie de recomanacions, com ara incrementar la distància d'observació de la pantalla, que aquesta estigui sempre situada per sota dels ulls, i sobretot, no veure cap dispositiu en un indret que estigui a les fosques. És molt habitual que facin servir aquest tipus de dispositius. Doncs un sistema visual d'un nen és un sistema visual que està en procés de maduració. La visió neix i es fa. Doncs si en aquest procés de maduració estem fent fer al nen un tipus d'ús del sistema visual que no és aquell que l'espècie humana ha estat fent durant milers i milers d'anys, doncs el predisposa a que apareixin condicions doncs, que potser sí que hi ha una predisposició genètica, però que evidentment es desenvoluparà o no també en funció de l'entorn. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha rebut aquest matí de dimarts una delegació de la Junta del Col·legi d'Aparelladors del Vallès Occidental. La trobada s'ha fet al despatx d'alcaldia i ha comptat també amb la participació de la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria. La delegació de la Junta del Col·legi d'Aparelladors ha estat encapçalada per Jaume Casas, el qual li ha presentat a l'alcalde les activitats previstes per al nou curs i el sopar que farà l'entitat. La temporada de música municipal oferirà fins desembre 31 espectacles. Artistes com Pau Ballbé, Anna Roig, Sense Sal i Cris Juanico passaran per l'Auditori La Nova Jascaba. També destaquen els concerts corals i els de l'Orquestra Terrassa 48. El 18 d'octubre s'homenatjarà el mestre Joan Lluís Moraleda. Música clàssica, música moderna, música coral, pop, rock i folk omplen el programa de la temporada de música municipal d'octubre a desembre. La presentació s'ha fet amb una mostra del concert que Legara Saxofon Quartet oferirà a finals de novembre. Un any més, des de l'Ajuntament s'aposta per la diversitat i versatilitat de les propostes que es podran veure a l'Auditori Municipal, però també a altres espais com la Nova Jascaba. Pel que fa a la música coral, destaca Muom, un recital original i atípic en el que els seus cantants poden produir dos sons a la vegada, i el concert de Driade Grup Vocal, en el que descobreixen el compositor nord-americà Steve Dobrogos. En el que podem trobar una combinació d'apreciament d'aquests dos estils, no? La música rítmica, aquesta música espiritual i visceral dels Estats Units de Nord-Amèrica, combinada amb aquest esperit, amb aquesta màgia, amb aquesta atmosfera harmònica, que li dona a l'haver viscut tant de temps a països nòrdics. Per la seva banda, l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 protagonitzarà tres concerts. El 12 d'octubre comptaran amb el pianista polonès Vladislav Bronevetsky, que interpretarà peces de Chopin. I realment ofereix una versió del Chopin. Podríem parlar entre la barreja de virtuosisme absolut que el concert té, però també d'un lirisme i unes explicacions enormes. D'altra banda, hi haurà 10 concerts de música moderna. Visitaran la ciutat propostes consolidades com les de Pau Ballbé i Anna Roig i l'Ombra de Tonxien, grups emergents de l'underground com Muñeco i Pantaleo i bandes locals com el Sense Sal, que a la Nova Jascaba celebraran el seu concert número 100. Nosaltres mateixos veiem que si comparem la programació de l'Auditori d'enguany i fem una mirada uns anys enrere, veurem doncs, que tot i amb els temps difícils anem posant cada vegada més i més propostes sobre la taula. En total seran 31 concerts fins a finals d'any,
Un d'ells, el 18 d'octubre, serà un homenatge al mestre Joan Lluís Moraleda i Perxacs a càrrec de la Cobla Ciutat de Terrassa i Cobla Principal de Terrassa. Serà el 18 d'octubre quan s'estrenarà la peça Terrassa Seu d'Ègara, composta pel mateix Moraleda. Una exposició al Centre Cultural oferirà l'oportunitat de conèixer i revisitar les obres del pintor barceloní Ramon Calsina, un artista poc reconegut però que va ser fortament reivindicat per intel·lectuals com Pere Calders o Salvador Espriu. La mostra ha estat possible gràcies a un projecte de micromecenatge. El Centre Cultural acollirà del 30 d'octubre al 5 de desembre una exposició sobre el pintor barceloní Ramon Calsina. Creu de Sant Jordi l'any 1990, Calsina no ha tingut mai el reconeixement que molts creuen just, tot i haver pintat més de 3.000 obres de diversos registres. A principis dels 80, la seva trajectòria ja va ser reivindicada per intel·lectuals com Tísner, Pere Calders, Salvador Espriu, Josep Maria Espinàs o Jaume Fuster. L'exposició serà possible gràcies a un projecte de micromecenatge que ha obert la fundació que du el seu nom per cobrir una part dels costos de l'exposició. Les 87 obres que s'hi podran veure inclouen dibuixos, gravats, olis i cartells. Molta de la seva obra és propietat de la Fundació Ramon Calsina, però també n'hi ha en mans de particulars i del Museu Nacional d'Art de Catalunya. En aquest cas és una exposició molt gran, bastant complexa, perquè volem lligar, diguéssim, la relació que tenia, que sentien els escriptors i poetes per l'obra de Calsina, i volem, diguéssim, que tinguin aquests lligams i siguin presents i homenatjar, doncs, a tota aquesta gent, com no pot ser el Joan Oliver, el Tísner, el Pere Calders, molts, en Sarsenedes, l'Espriu, el Jardí, vull dir, moltíssim, Van Garel. És un artista amb una gran imaginació, un gran domini de l'ofici, i és molt, la seva obra és variadíssima, i va des del sarcasme i la denúncia fins a les coses més tendres i més poètiques. Les recompenses van dels 5 euros per una aparició del nom al mural d'agraïments fins als 100 euros amb dues reproduccions numerades de dues obres de Calsina, un llibre monogràfic i assistència a la inauguració. També es pot fer una aportació extraordinària de 1.500 euros amb un exemplar numerat amb 30 litografies de Calsina. El projecte de micromecenatge demana 4.000 euros. Queden 7 dies per a que acabi el termini i de moment porten compromesos 2.650 euros. La plaça de l'Assemblea de Catalunya al barri de La Maurina ha estat aquest dissabte el punt de trobada de la quarta diada de la Colla de Diables de La Maurina. La jornada ha arrencat amb una classe de zumba. També s'han fet tallers familiars i s'ha pogut gaudir d'una actuació infantil a càrrec de Toni i Tino i Los de la Vespino. La diada de la Colla de Diables de La Maurina ha tingut també la seva cercavila amb les colles Drac de Terrassa, Bitxo del Torrent Mitger, Diables de Terrassa, la Pàjara de Terrassa i els mateixos Diables de la Maurina. Ja a la nit s'ha gaudit de l'actuació de foc a la plaça de l'Assemblea de Catalunya a càrrec dels Diables de la Maurina i per tancar la diada s'ha fet el tradicional sopar de germanor entre totes les colles. Ho fiquem pel dintre, perquè ens acabi el fil. El Centre Cívic Municipal President Macià de la Rambla Francesc Macià ha estat el lloc triat aquest dissabte a la tarda per celebrar l'aniversari del Centre Cultural Unió Extremenya de Terrassa. En concret, l'entitat ha celebrat els seus 23 anys de creació i ha aprofitat l'ocasió per reunir els seus socis i simpatitzants en una vetllada que ha tingut música, cant i balls d'Extremadura. El regidor Pedro Domínguez ha assistit en representació de l'Ajuntament a la festa d'aniversari del Centre Cultural Unió Extremenya, entitat que al llarg de l'any porta a terme diverses activitats. La pista poliesportiva de Can Jofresa, al carrer Vic, ha acollit aquest dissabte a la nit la final del primer concurs de talents Tu sí que vales Terrassa. El concurs ha estat organitzat per l'entitat Flamencología Asociación Cultural Andaluza, Nuevos Aires del Camino. La final de la prova ha comptat amb la participació de 8 grups i intèrprets. Desaires, Blanco, Sánchez y Uno Más, Alberna y Eli, Noelia Ortiz, Quinsale, Essència Flamenca, El Taxi de Medianoche i La Maratxa. El guanyador s'ha endut un premi de 1.000 euros, mentre que el segon classificat ha estat premiat amb un viatge. El regidor del Districte 3, José Manuel Jiménez Cárdenas, ha assistit a la final d'aquest concurs de talents. Bonito, vamos. Me cosa la camisa que me rapó una montaña. ¡Vamos!
Moment ara pels esports, que com sempre ens els apropa el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. La selecció catalana de corfbol ja prepara l'Europeu de Portugal. L'equip, amb un clar accent agarenc, disputarà diferents amistosos les properes setmanes de cara a fer un bon paper en aquesta competició. L'objectiu no és un altre que millorar la cinquena posició del 2010 i, per què no, optar a podi. Igualar o, per què no, millorar la cinquena posició d'ara fa 4 anys. Aquest és l'objectiu que s'ha proposat la selecció catalana absoluta de corfbol de cara a disputar l'europeu que tindrà lloc a mai a Portugal. Durant aquestes setmanes, el combinat que dirigeix l'agarenc Rosendo García està jugant diferents amistosos de cara a la cita continental. La preparació inclou partits amb equips catalans com l'assessoria Vallparadís i el Castellbisbal i també d'holandesos. Setmanes abans ha disputat un estatge a Anglaterra. Catalunya està enquadrat en el grup B, sens dubte, un dels més potents de la competició. Té com a rivals una de les grans potències europees d'aquest esport, Bèlgica, així com dues seleccions que sempre lluiten per acabar entre les 6 primeres posicions, com són la República Txeca i Portugal. S'haurà de suar per pujar al podi. Bueno, els dos grups, tant l'A com el B, són dos grups complicats, però bueno, és un europeu, són les millors seleccions d'Europa i és el que toca. Tenim un grup difícil, però és que l'altre grup també és complicat i bueno, del que es tracta de fer bons partits d'alt nivell i intentar passar a la primera fase. A partir d'aquí tot funciona bé, no descarto el tema de la medalla, no la descarto. L'objectiu com a equip és assolir la millor posició possible. Doncs sí, bueno, considero que és un grup fort, però tant si ens hagués tocat aquest com un altre, ens hagués tocat un grup fort perquè el torneig és molt exigent. La selecció està vivint un relleu generacional i algun dels jugadors i jugadores que van disputar el darrer europeu no hi seran. Terrassa continua tenint un pes molt important en l'equip català i la meitat dels seus integrants són agarencs. García avala aquesta selecció. Jo penso que sí, que tinc la millor selecció que puc tenir. La característica principal del meu equip en conjunt és que em dona moltes possibilitats de jugar. O sigui, em dona moltes possibilitats de practicar un joc més dinàmic o un joc més directe, canviant un parell de peces a cada quadre. És la polivalència en general de l'equip. Holanda és, sens dubte, la gran favorita per penjar-se la medalla d'or a l'europeu, que comença el 25 d'octubre. Avui dimarts repassem el que ha donat de si la jornada del cap de setmana dels equips de bàsquet de la ciutat, que no està gens positiva. El Sant Pere i el Natació van perdre, mentre que l'Esfèric va haver d'acabar suspenent el seu partit. Els equips terrassencs de bàsquet continuen sense conèixer la victòria. Dues derrotes i un partit que es va acabar suspenent és el balanç de la segona jornada a la primera catalana masculina. El Sant Pere Solmania va tornar a perdre dissabte, tot i que, a diferència del seu debut, va tenir opcions de guanyar. El conjunt de Xavi Camacho va caure per 68-73 amb el Badalonès. El partit no va tenir un dominador clar i les alternatives per un i altre equip van ser constants. La igualtat va ser màxima, amb diferències que no van arribar a superar els 6 punts. El descans s'arribava amb 33-36 per als visitants. Els agarencs van millorar la seva prestació ofensiva a la represa i es van col·locar per davant, però sense marxar en el marcador. Va ser en els últims minuts quan el Badalonès, molt més regular en les seves accions d'atac, va acabar sentenciant. El partit de diumenge entre l'Esfèric i el Reus Ploms va estar ple d'incidències. El partit s'havia de jugar, com és habitual, al pavelló de la Sagrada Família, però el trencament d'un dels taulers en el partit de l'equip sub-21 va traslladar el del sènior A fins al casal de Sant Pere. Aquest, però, només va durar 10 minuts. Els jugadors relliscaven constantment per la humitat de la pluja que va caure durant tot el dia i els àrbitres van decretar l'ajornament del partit al final del primer quart, que va acabar 20-19. Tant Esfèric com Reus Ploms han de posar data per reprendre el partit. Per la seva banda, el Natació Bricomar va caure per 70-48 a la pista del Safa Claró en el debut de Jordi Sociats a la banqueta garenca. I en categoria femenina, només el club en Natació Terrassa ha salvat els mobles en el seu debut. Va guanyar l'Escola del Carme de Sabadell. En canvi, els dos equips de la GEP van perdre contra el Sant Gervasi i també el Bàsquet Almeda.
cara i creu per als equips terrassencs de la primera catalana femenina de bàsquet. Victòria per a la natació a instituts odontològics en el seu debut, mentre que la JetB va perdre. L'equip que dirigeix aquesta temporada, Vicente Gómez, es va imposar per 76-52 a l'Escola del Carme. Tot i els 24 punts de diferència, el conjunt sabadellenc va oposar resistència. Al descans, el natació només guanyava de 2 punts, 31-29, un marcador que les visitants van capgirar a l'inici del tercer quart. Va ser llavors quan les terrassenques van oferir la seva millor versió, tant en atac com en defensa, i un parcial de 14-0 va acabar encarrilant la victòria. En els últims 10 minuts, el natació va ser molt superior i en cap moment va perillar el triomf. Per la seva banda, la JetB no va poder amb l'Escola Sant Gervasi de Mollet, que es va emportar els 2 punts de Can Jofresa per un clar 37-61. El partit va ser equilibrat fins al descans, el que es va arribar amb un mínim avantatge de 3 punts, 25-28, per a les visitants. En el tercer quart, el Sant Gervasi va ser superior al conjunt de Jordi Justribó, format per jugadores amb poca experiència en la categoria. Un parcial de 6-17 va acabar sent definitiu. A la Copa Catalunya Femenina, segona derrota per a la JetB, que va caure per 63-47 a la pista del Bàsquet Almeda. Més de 5.000 atletes procedents de diferents països van participar aquest passat cap de setmana a la Reebok Spartan Race, la prova d'obstacles més dura del món, celebrada a Súria. Hi havia diferents categories en funció dels quilòmetres de recorregut i també dels obstacles que s'havien de superar, amb l'aigua, el fang i també el foc com a protagonistes en diferents trams de la prova. El vencedor de la cursa Elite, que al mateix temps era campionat d'Europa de l'especialitat i on hi participen els millors atletes de tot el món, va ser l'eslovac Peter Fejska. En aquesta categoria cal destacar el meritori quart lloc de Just Societs, l'atleta resident a Terrassa. A la prova femenina, gran paper de Ninfa Estela Chávez, corredora del California Sports, que es va fer també amb el títol europeu. Este fuerte aplauso para el primer clasificado de la Spartan Race. Íbamos superando lo que el obstáculo, pues ha ido bien. Poco a poco, subiendo y bajando. Pues fue dura. Però al final divertida i a ganar una nova pel·lícula. Bé, ha sigut més dur del que em pensava, la veritat. O sigui, venia aquí pensant que era una cursa de muntanya amb obstacles i ha sigut molts obstacles dins d'una cursa de muntanya i molts de braços, que pels que som corredors, els de braços ens han penalitzat bastant. Llavors, content perquè he fet un quart i lluitat, però la medalla de xocolata no és tan bona com els tres primers, no? Llavors, content, però amb el rerefons aquest de hòstia, hauria pogut lluitar pel podi. Doncs no deixem l'àmbit de l'atletisme perquè diumenge es va celebrar la 31a edició de la mitja marató de Sant Cugat. Un total de 1.000 corredors van participar, comptant la cursa de 21 quilòmetres i la paral·lela de 5. El terrassenc Marc García de corredors.cat va tenir una gran actuació i va finalitzar en tercera posició amb un temps d'una hora 13 minuts i 30 segons. García va fer 40 segons més que el vencedor, aquí veiem en pantalla, Marc Roig, que va trencar la cursa en el quilòmetre 13. El segon lloc de la classificació va ser per a David Guillemet. La prova femenina no va tenir color i la santcugatenca Laura Bell es va imposar amb un crono d'una hora 27 minuts i 19 segons. Es veu la Laura, comencen ja les mitges maratons. La de Sant Cugat és una de les més matineres, també ha de venir Mataró i ens ha d'esperar el gener que vingui Terrassa, Granollers, etc. Comença una miqueta els aficionats del running i comença a animar-se la cosa. Molt bé, Joan, doncs ja ens aniràs explicant. Molt bé, ens veiem demà. Fins demà, que vagi molt bé. La sala d'exposicions d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals, al carrer Teatre, ha inaugurat aquest passat dissabte l'exposició titulada Paisatge i poema, d'Antoni Fernández Flores. Imatges conegudes de la ciutat, platges, paisatges i muntanyes formen part de la mostra d'aquest artista. L'exposició es pot visitar als Amics de les Arts fins al dia 16 d'octubre. Amb imatges d'aquesta mostra pictòrica tanquem aquesta edició. Ja saben, tenen més notícies al terrassadigital.cat i al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció, que vagi molt bé. Molt bona nit.